a passejar per la vida. Ens ha tocat a nosaltres, a este racó de la terra, com ell no hi ha ningú altre, a passejar per la vida. I que... Però encara no va, això. Sí, ja va. Ja va. Allà, allà va? Bueno. Quantes coses hi ha que fer, Agustí, perquè això funcione, sí, i per dir gilipollaes i costa, eh? Vaja. Costa, eh? Que veganes són menys, t'has d'anar content? Bueno, sempre plou quan ho fan a l'escola. Això és com una... Això és com un galliner, les que entren per les que salen. No? Què va? Salen. Saps que n'hi ha... Bueno, anava a dir dos gallines. Dos pollastrets. Però no ho sé. Dos pollastrets americans. Dos pollastrets. Perquè una gallina i un pollastre... No. Dos pollastrets americans, sí. De tots xicotets, home. Perquè són valents, ixos, eh? Això, hòstia, jo ho crec. Són valents. Els americanets, ixos menudets... Mare meva. Això són quasi més rollis que els grans, eh? Quasi ja no. Que té el colló ben polar. Jo crec que és igual que el parc d'Alixe que volia aterrissar i tenia dos cataplins de xina de gordos. El ull. Exacte. Sí, aleshores, el pollastre... El pájaro ull. El pollastre d'Alixe té dos cataplins, sí, de xina de gordos. El pas que no volen. Això no volen. Home, quan té que volar els cataplins que té, ja. M'entens? Perquè pesar pesen, eh? Sí, sí. Pesar pesen. Jo ho crec. Bueno, Agustí... No em saluda ni res. Vaja. Per un dia que no està este, que podem saludar com mos dona la gana. Com no està el candidat... No, n'hi ha una pel·lícula que se diu El candidat, no? El candidato. El candidato, sí. En castellà, no? Sí. Pues, bueno... Sí. Ara no pot participar, perquè... I n'hi havia una altra que també feia en espanyola, que era el voto de... Com seria aquella? També del candidato, algo d'un candidat. Dos candidatos? Sí. Sí, però això del candidato és americana. I el pollastre americà també. El pollastre americà, sí. Està ahí tot... Està tot ahí entre plumes. Entre plumes anda el... Com estava allò? És que me se cruzan les idees. O els cables. Tinc dislexia cerebral, d'això. Ah, se diu dislexia, això? Jo què sé. Sí, en vez que tinc dislexia, se me fica a escriure... I a mi ho fico al revés. Menos mal que... El comences per si és quart, no, acabes per la... Comences per la T, no, fique la coses R. Rares, fique, me diuen que... No, eres dislexia, eres dislexic. Coses rares és fàcil, sí, que pues, fiques. Sí, no, coses rares. Coses rares, moltes de coses rares. Ja, però, bueno... Bé, la qüestió és que... Però vols saludar o no? Sí, va. Manos arriba, que esto es un atraco. Manos arriba. Bueno, avui ja, com esteu veient, dos som. Dos. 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 No. Aixina. Aixina, eh? Els... Els vaqueros fan aixina. Dos. I els índios... Eh? Sí, Dios, jau. Sí, som dos, perquè anem a veure, un perquè és xiquet i l'altre perquè és candidat. M'ha amenaçat, que la xiquet... setmana que ve diu que vindrà, m'ha amenaçat. Sí? Sí, m'ha amenaçat. Però com pot ser això si ve una vegada cada trimestre? Pues m'ha amenaçat de que la setmana que ve, a veure, si és de veure, que avui treballava, me digui. Sí, però després demà... Ai, després d'ahir del programa també ja. No treballava i s'havia dormit. Sí, pues sí, bueno, però això... Són coses de l'edat. Ell és qüestió de trimestre. Ell és qüestió de trimestre. És qüestió de l'edat, no? Sí, això ho porta a l'edat. Tot poquet a poquet ho pedrà. Pues que voldrà ser jefe de l'òptica. Si està sol, és el jefe. Ah? El jefe, ell. Està ell i la granera. No té ni ulleres. Està ell i la granera. Ell i la granera. És l'única que pot renyir. Pues n'hi ha algun veí o veïna d'ací de les Baixes i dient la granerera, no? Sí. I el granerer. En quart estava Enriquito el granerer, feia graneres.
Ja, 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 la meva carrera, on jo havia nascut. Veus? Sí, sí. La última no, casa. No serà algun familiar d'estos de i que s'ha posat allí i s'ha sentat una cadira, allà en no l'òptica. No ho sé. No i que en un racó diu, tin... No ho sé. Cadira i racó. Però el gran és que gasten ara són d'aixes de cepillo de plàstic. No, però... No són com les diantes de palma, d'aixes fetes a mà. De... No, les palmes les pega ell. Això sí. Les palmes les pega ell. No, era per si s'havien portat algun familiar del gran Ernest. Bones palmes i que té per realitzar. Bones palmes i que té bon llom. I, bon llom. I bon bascoll també. Però per què gastar llom? Per dormir. Per dormir. Per tirar-se allí en el sofà, així en estiraet, igual que els gossos. Puja dalt del sofà i el pateja pega dos voltetes igual que el gosset. Ell? No però que... dos voltetes? Però tu saps quantes voltes pega un gos quan va a dormir? Des de la primera hasta que se xita. Però cada gos ne pega unes voltes, no? Tots peguen les mateixes. D'aixorres. Des de la primera hasta que se xita. No, però poden haver dos, tres, quatre, ah, sis... Ah, això ja tot depèn del que s'ha preguntat. Això te pregunte, perquè no sé per què el galgo, no sé si pa dormir, pega... al voltant de set. Pues la meua veu el llit i fa plom, i ja està. Directament? No pega ni volteta. Ni volta. La que jo tinc en casa, aquella se deixa caure igual que una viga. Fa, ja, xom, pom. Ja. Se deixa caure per un costat. Ja. A lo millor, si ha tingut algo per allí, li pega una volta per veure per no xitar-se damunt. I avant, saps? Per inspeccionar. Per inspeccionar. Però per inspeccionar. Si sap que el té net, se deixa caure igual que naviga. Està clar. Pues, podeu comprovar-ho, eh? Podeu comprovar-ho si teniu un gosset en casa. Quantes voltes pega el gos, el teu gos, per a dormir? Jo n'hi veig que n'hi pegue tres o quatre, també. La teva gossa no, tu. Jo. Però totes les vegades que te xites? O... Dos, tres. Però això és quan te desveles... Porta una setmana, macho, que... Sí? Però si estàs de vacances. De vacances? Jo estic i està el dimarts. Eh? Demà és divendres. Demà és divendres, ja, home. Jo, que me l'últim dia de la setmana. I el dilluns, tens festa el dilluns? No. Sant Vicent. No. Ja, però... En alguns puestos... És Sant Vicent en la Vall, en Nules, en València, rodant a València... I en quart no? Però si encara que sigui festa en qual, jo vaig a treballar... No, però tu tens que dir al jefe, en el meu ja, poble ja, és festa. Ja li ho vaig dir ja una vegada, li vaig dir que així les festes locals quan s'agarren, diu, en setembre, dic, en setembre estic de vacaciones, diu, pues por eso. Dic, però de quines, diu, les de mi pueblo. Dic, ah, collo. No n'hi ha ningú que cases sense gos. Sí. Tornem al gos. Sí. Tornem al gos. Aixina que mira. Pegueu una miradeta al vostre gos, perquè jo crec que la nova llei que han tret... que pròximament parlarem, no contempla el tema de les voltes del gos. Hauria de contemplar-ho, Agustí. Malament. Hauria de contemplar-ho. Claro. Perquè n'hi ha gos que dormen matalap d'estos d'aire. D'aire? Altres de plumes. Altres d'aigua, matalars d'aigua. També d'aigua? Claro. I depèn del matalà. I depèn del gos, de la raça del gos. El que té la meva gossa és de guata, deixa. El que té la meva gossa és deixa de guata. Deixa. De ponxa? No, és d'una fibra, com si fos guata, això. Mollet, eh? Mollet. I guata, què és guata? Guata. Guata. Guata, guata. Guata, guata, guata. Bé, és parar fent una estadística de a veure l'animalet del gos en quin tipus de matalap se deixa caure. Ara que el d'Agustí... El meu gos se deixa caure poc. Se queda anestesiat. Ronca i tot. Ronca? O un motocarro. Diuen que quan tu ronca és que dorm a gust. Ah, però pues estàs a veure que està dormint a gust tot el dia, macho, i tota la nit. Perquè... Somiar no somia? També en somia, a vegades. Sí? A vegades perquè estigui renyint en algú. I no te'l conta què és el que no és? No me'l conta després res. Yeah. No, perquè tu estàs tot el dia fora de casa. Però és com un motocarro sense tubo escape, saps? Escape lliure, a vegades.
Sí? Buah, li me toca fer-li... Ah, però ronca allà avant. No, no, no... No, ronca, ronca, ronca. No, era per si roncava i damunt... Perquè n'hi ha no. animal que se tira no, no, esta, algunes bernardines. Esta, no, no, ve, això és, no, això és quan el trac de passeo només. Ah, sí? Sí, va davant de mi i va vindre el... Sí, i alça la cameta i tot. Ja tenim l'orquestra. Però no, roncar només. Ah, roncar. Però que me toca fer-li el clac-clac i tot, eh? Ah, sí? I se calla. I això és el matalap o... Ja, jo no ho sé, però al momentet arrenca una altra vegada el motoret. Dic, ai, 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 que anirà per al balcó. Però aplega a despertar, eh? Que si m'aplega a despertar... No, que pas, que jo una vegada m'ador que estic mort, però pa dormir més i sent que n'hi ha el motor està molt fort, me costa. Ja. Eh? I si has tingut alguna activitat... O m'ha fet algun cafè després de... Abans de dormir, aixina que una activitat que... No? Que el coixí li has tret les plumes... ella no... No ronca més. Quina activitat... Jo que sé, que tens alguna de moviment. Ah, que fa 20, 30 anys que no. Està clar. Entonces la Pepa, la... Com li diuen? Lola. Lola no havia plegat a casa encara. No. Bé, com has, com has passat anys. Les Pasques, Agustí? Fartant i fent la siesta. I sí? Jugant a les cartes. O sigui, les tres coses que feies el dia era... Fartant. Fartar. Xuaves a la brisca. Xuava, no, continental. Continental, això què és? Era fartar... Però són les cartes? Sí. Continental. Vas robant cartes i vas fent trios, parelles, escaleres... Trios però, i escales, i així. Però fes trios i això en la partida de les cartes? Sí, i escales. Tira, pues... Era fartar, partida, fartar, siesta, partida. Ah, fes dos partides al dia. Però cada partida et pots tirar dues o tres hores. I com era jo tantes partides? Des que has començat fins que acabes, són 14 rondes, doncs ja me diràs. Però una partida abans de dinar i una després de dinar. Claro, fartaeta de matí, mossaret, per agarrar forces per la partida. Llonganissa de Pasqua o què? Llonganissa, fiambre, tortilleta d'alls... Ah, sí, tendres? El dilluns havia almoçat tortilleta. Pareix que te se faig a la boca aigua. Me se fa, no és que pareix. Te se fa. Ja, me... Sí, sí. Ja te xarra, ja, i tot. Sí, sí, sí. Entonces era això, almoçaret bé, partida hasta hora de dinar, o paseo. I després partideta. Dinar, miqueta xarraeta, tendrà la mosca, se'n queden dos xarrant o tres... Tu busques que si este sofanet es tira les cametes, ja te quedes. Però no te fiques per dormir, no te fiques... Te tira la xaqueteta per damunt, per no xelar-te, ja, perquè estàvem a la muntanya, claro. A més, tenia una caseta, però s'estava millor... Se feia més fredis de la caseta que fora. Ja. Ja. No sé si és que s'havien deixat la nevera huerta, però... Se l'haurien deixat a huerta. Però feia més fredins que fora, al carrer. Però per fer la siesta, què te fiques? Una pel·lícula de romans? No, no... Jo només escoltant el que estaven xerrant ja me quedava... Igual eren romans els que estaven a la terrassa. Romansos serien. Romansos serien, romansos. Perquè quan ve Setmana Santa, recordeu els que has de certa edat que només que feien que pel·lícula de romans. I ara també. I ara també? Sí. Ah, sí? Hòstia, els andalusos estan calents en els catalans. Sí. Però que uns són romans i els altres... No, per la Setmana Santa, que havien tret a la Rocío en Catalunya, a la tele. I Rocío no viu ahí baix. La Rocío d'allà baix. La de Sevilla? O la d'on? La del Rocío. Ah, sí, de Rocío. Però Rocío... L'havien tret allí que té teixina. Peixer... Pues això... Que teta. No? Que teta. Que teta. Pues estos d'allí i baix s'han enfadat. En el d'allí dalt. La gallina de baix en la gallina de dalt. Sí. Home, però està clar que la gallina de dalt caga la de baix. Ja, però... Hi ha que tindre sentit de l'humor, no? Home, sí.
No n'hi ha que treure les coses. Home, anem a veure. Treuen les coses de... se diu de context. L'humor l'havien tratat de fer des de dalt, que són els de Catalunya. I els de baix no els havia fet gràcia. I els de baix no els havia... Però jo no sé el que haurien dit, però tinc que dir que... Xorraes, tonteries, fan riures. Ja, però això anava dit allò, que per guanyar-li als andalusos a fer guassa... hi ha que apretar. Ja, però el problema és que s'havien enfadat perquè havien fet una d'això de... Un esquet o algo? Un esquet, d'això, de la Virgen del Rocío. Que són totes igual, el que passa que cada un li diu el nom que vol. Té que estar molt mareja, aquesta dona, perquè que fa una... No sap quan girar-se. La una li diu Rocío, l'altra li diu Marieta, l'altra Pasquala, i té que acabar loca perduda tots els dies, perquè, claro, tots ahí... Sí, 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 sí. Però és que és una cosa molt curiosa, perquè hi ha una estadística que... així en Espanya, a la iglesia de me va que un 13%. Va a on? A missa. A missa. Saps? Un 13. 13%. Però quan ve Setmana Santa són tots més ultracatòlics que l'hòstia. El 113. Entonces, i aquest 13% se converteix en 113 o 313. No, 300. Però és que s'acaba Setmana Santa I tornem al 13. I tornem al 13. Tornem al 13. I damunt s'ofenen. Perquè ha fet humor d'algo. Saps? Fa uns anys ja havia entrat també a la Moreneta i no s'havia enfadat ningú. Vamos, aquells no s'havien enfadat. I era també la mateixa, perquè al cap i al fi el que canvia és el nom. Perquè, que jo sàpia, no n'hi havia una, estava una, Sant Josep, el Colom, i després el que vingué, no? Exacte. Eh? Exacte. Si només n'hi havia una, estava el Colom. Que està, ahí està el dilema, que això anem a deixar a la banda. És que tu no pares de contar, ¿sabes? Perquè uno menos dos, uno y uno. Això ja depèn, pots fer dos, tres, depèn. Això ja depèn de com te pilli el cos, també. Està clar, està clar. Sí. Però que està clar que avui en dia, tal com està avui les coses, això se trasladarà als anys 80, estarien vingaltitos per al carrer. Eh? No passaria res, continuaré sí, igual sí. Que no, ara. No, estarien tots vingaltitos per al carrer. Està la cosa així molt... Avui no pots contar un xiste de res, tio. Ah, bueno, això també, això sí. No pots... Si contes un xiste que n'hi ha una dona involucrada, mal. Si contes un xiste de mariquites, mal. Si contes un xiste de coixos, bueno... Ah, és igual. Salvar la distància, No pots contar res, no. Quants programes d'humor ves tu a la tele, ara? No, jo és que la tele no la veig quasi, però... No, que no n'hi veus cap? Home, clar. Clar, si no veus la tele... No veus ni d'humor, claro, ni de por. És que tires a contar un xiste... Que n'hi ha menors. Com que n'hi ha menors? Un xiste és un xiste. Que a un xiquet li vas ensenyar tu ara si el xiste és verd o no és verd o... Li vas ensenyar algo? En fi. Bueno, anem a veure. No ho entenc jo. No n'hi ha ningú xeperut que se veig a la seva xepa, no? Aleshores... Els andalusos són molt guassons, els catalans també, nosaltres també, i claro. Jo també soc guassó. Claro. Aleshores... Jo t'havia més sèrio, no sé. Bueno... Però que... Què tenim que fer? Què tenim que fer, Agustí? Hòstia, menys pensat, si la gent s'agarra, bufeta és per la més mínima, eh? Sí? No sé, jo... Tu ja... T'has enganxat en algú, no? No. No. No, esta setmana encara no. Eus, ja no entres en la estadística. No. Jo és que les estadístiques les perd totes. Jo les estadístiques les perd totes, no.
ja no entra ninguna estadística, ¿para qué? Si es que ir pan es tontería. Ahí este. Jo en els playbacks ja m'he donat por hasta contar algun xiste, però si n'hi ha algú que... Això també. Des del fons t'ha de alguna cudolà, sí, perquè sí. T'ho fes, eh? No, és que no saps si pots dir-ho o no pots dir-ho, perquè si vas per la cera de la dreta, a lo millor mal. I si vas per la cera de l'esquerra, també mal. I si vas pel mig del carrer... Te piten. Està bobo, va per el mig... Què no passarà per la cera? I al final no saps si pots dir alguna cosa o no pots dir res. I què farem? Hòstia, què farem? L'assumpte està... Està complicant-se. Ara... home, ni el pollastre pot parlar. Ixe pollastre que estàvem parlant a des... No pot cantar. No pot parlar. No. Eh? No. Home, t'ho dic perquè en Faura, un veí... S'havia queixat. Tenia un pollastre i l'havia cridat a l'Ajuntament. I... Com va això? Bé, i tu? Pollastre quan el mates. Diu, tu tens un pollastre en el corral? Sí. Diu, pues fes el favor, que n'hi ha una queixa d'un veí que diu que no, que molesta el pollastre. Aleshores, el pollastre no podia cantar, tenia que tindre-lo... Tenia que ficar-li un bossal al pollastre, un bossal. Sí? Home, perquè no obri la boca i cante. Un bossal. És bossal o boss a soles. Un conugat, el pollastre, pobret. Després diuen que si... Que n'hi ha que cuidar els animals, no? És que la gent... Sí, està... Bueno, pues havien anat... Entre Pinto i Valdemoro. Havien anat a l'Ajuntament, a la Moncloa de Faura, a queixar-se de que el pollastre el molestava. Bueno, al final ixe pollastre no havia parat... Al Perol, ja no n'hi ha pollastre. Ja no, el dia que te quedes sense pila, veurem si fas tard a treballar, gilipolla, no? Exacte. Després, un altre veí, que paren les campanes. Un veí que havia vingut de fora. Ah, colló. Que paren les campanes i va parlar en el capellà. I el capellà li diu, per què? Què te molesten? Què te fa mal cau? Diu, no, que el meu gas estressa. Bueno, pues, anem a veure. Avui en dia, qualsevol pot denunciar a un altre per lo que siga, per lo que vulga. Va al juzgat i fica la denúncia. Tu deus convèncer la meva raó. Si conforme està so, ho trasladarem als anys 80, estarien tots vinga al tip. Però els 80 sí que ho acceptàvem, això. Tu vols dir que trasladant què? Trasladar-lo avui, tal com està tot. El trasladarem als 80, haguem anat dins el tir. Hi ha més tolerància, entonces. Perquè com havíem estat tants anys en el jugo, ixe. Sí, però... Saps? La gent s'ho havia agarrat d'una altra forma i era més alegre. És que la gent està molt amarga, s'alegra de tot, alegre, no li pareix res. Alegre n'hi ha una família de Benifairó que, per cert... Uno viu en quart. Un alegre? Claro. Un alegre. Ja que este tacolàs i jo, baix el meu punt de vista, Agustí, estem més contra la xara que en l'època del jugo, que dius tu. Home, claro, entonces... Ara mos tenen supercontrolats. Home, clar, en això ja tens prou. Claro, ja estem. Aleshores, bueno... Això... Bueno, ja que ha dit lo d'alegre, pues m'ha vengut a... No sabia si dir-ho o no dir-ho, però bueno, ja que ha dit lo de l'alegre, és que avui ha faltat una persona que jo pues, l'apreciava, mos havien criat junteig, quan érem menuts, vivia així al costat d'on vivia jo, o jo vivia al costat d'on vivia ell. I avui el nostre veí i amic, Sebastià Escobí, pues, mos ha deixat, no? I bueno, es va casar en una xicona que li diuen Alegre de cognom. Que li diuen Alegre de cognom. No res, Sebastià, pues bueno... Pues eso es lo que yo me pensaba. No es de Benifairó. Es de Benifairó. Lo que pasa es que ell vivía, cuando era menut, esos pares vivían así, al costado donde vivía yo. Y
quan ell tindria 13 o 14 anys, els seus pares compraren un piset ahir a l'entrar de quart. Ah, doncs sí, ja. El germà de Paco i l'altre germà... I de Vicent Escobí. El tio Vicent Escobí compra... I Rosa varen comprar allí un piset. Dels primers que varen fer a Benifairó se n'anaren allí i deixaren la caseta esta. Recorde jo... Bueno, vaig a dir això allà abans, perquè si no és... Que anàvem a escola i jo anava a replegar-lo allí, anava allí, Sebastià, te'n vens ja? I sa mare, la tia Rosa, li deia, espera, Enric, espera, que estic fent-li el moño, no? I Sebastià, tinc que dir que quan era menut era molt revoltós. Li feia el moño, agarrava mitja llima, saps? Tia Rosa... li l'escorria per tot el cap, després agarrava el peine i li feia com pareixia ixe de les pel·lícules de gàsters, tot lluent, ahí apegat, i no li se menejaven tot el dia, perquè, clar, pegava tantes voltes que... La gomina de l'època. La gomina de l'època, no? I se m'ha quedat a mi això a gravar. Bé, Agustí, pues jo tinc que dir-te que tornant a les festes de Pasqua, la tele, com ja saps, no la veig, no vi romans, però sí que vaig veure els romans pujant al castell de Sagunt. No me digues res. No havia anat mai, però no. El clavari me va dir que si podia anar encara que fora aquest dia. Però el divendres? Sí. Divendres anaves? Que no m'havies vist. Te vaig saludar. Sí? No me vas veure? Espera, que estic rebobinant. O és que en vez de saludar havia saludat al rector que estava al meu costat? Hi ha un rector al teu costat. Un capellà n'hi hava, que va estar sin faura vora 40 anys, rondant. Pues no t'havia vist. No, pues jo no pensava que m'havies vist. No, perquè jo a Pepe no l'havia vist. No, a Pepe no podies veure el que estava sentat en una cadira... I estava molt baixet, però jo estava dret. Però on, allí davant de l'ermita? Allí davant de l'ermita. Home, Pepe, on té que ficar-se? Allí a primera fila. No sé, no me sona, és que no sé... El cas és que crec que t'havia vist, però no sé on. Home, jo sí que te vaig veure, te vaig saludar, i tu havies alçat el cap, i jo me pensava que era perquè m'havies vist a mi. Segurament hauries vist alguna xicona o algo que portava el capiratxó i ficat. No. Perquè allí sols poden anar els homes. Val? Té una cofradia masclista. Les dones no poden anar. Va? Però la meva pregunta és, si n'hi ha una xicona que agarra i fica la batola ixa negra i si fica el sombrero ixa que té 2 metres d'altura i se passa tota la professó, com se percaten si allí, quan se tenen que saludar d'un a l'altre, li pregunten, tu qui eres? Home. Què? Home, no, n'hi ha xicona que no n'hi té. Ui. No n'hi té, sí que n'hi té, però que no... No ho sé. Mira, bueno, no sé. 2 dies abans del divendres, que això és dimecres, crec que va ser dimecres, ja va fer una concentració, és la segona que fan ja 2 anys seguits. Segons informació meua, enguany ha sigut més multitudinària que l'anterior. Això vol dir que les dones volen participar i de moment encara no s'autoritza, no? En la cofradia? Volen entrar a la cofradia? En alguna cofradia? Perquè allí, en la cofradia principal, bueno, pues també podrien entrar, no ho sé. Però hi ha és una, que... no? Dónde está ella? Está la cofradia, però els passos ixos que la gent subhasta i tot. Això tot és de la cofradia, crec jo. Bueno, no la sé. Qüestió però és que no poden... Els romanos tenien menys ritme que un caragol ballant samba. Vale, pues jo vaig veure els romans allí, no sé si serà massa tard o no, però ja publicaré alguna coseta del que havia gravat. Sí, home, que la setmana que ve encara Sant Vicent. Exacte. Però Sant Vicent no era romà. Sant Vicent no era romà. Ja, però també l'haurien perseguit els romans. Aquests ho perseguien tot, també. Això ho perseguien tot. Passava un per terra, perseguien. Sí, i això, Agustí, jo t'havia vist a tu
que pareu així dels últims, pràcticament dels últims. Home, pràcticament no, anàvem els últims. No, però darrere havien així la banda música. Però darrere, i davant de la banda música, la Vera Creu, ja no n'hi ha més passos. Ja... No, però darrere de vosaltres... Darrere l'últim pas. Sí, però darrere de vosaltres qui anava? El que va xitat. Veus com, veus com... Però això va davant de vosaltres. Ja. El sepulcre. La qüestió és que... Israel va a la Vera Creu, en el clavari. N'hi haven tantes coses que gravar que m'havia quedat sense bateria. I bueno... És que tenies que portar dos o tres bateries, Israel. No, però que del mòbil no se pot canviar la bateria. Pues dos o tres mòbils. Això sí. Això sí. Però si havia anat amb la intenció de no fer ni una foto, havia anat... perquè... I t'havia escalfat, t'havia escalfat. Perquè el clavari major, li dic jo, però és el clavari, m'havia dit, quan li vaig fer l'entrevista, vine-te, no has vingut mai, vine-te. I vaig anar, i no portava intenció de fer foto, però una vegada me... És que clar, si jo entro al ruedo, m'amollen el bou, jo què tinc que fer? Pues per lo menos dos capotades, un passe per així, un altre per allà, vas calfant de teca... I al final entres a matar. Al final tinc que rematar la faena. Al final entres a matar. Tinc que rematar la faena. Això és el que me fa perdre, no? Claro. I vaig gravar ja l'últim, jo volia anar a buscar-te, però dic, si vaig en ell, gravaré més de lo que... ja no tindré per la banda de música. I, bueno, com t'ho havies passat, Agustí? Bé, molt... Perquè això va durar dues o tres hores, no? Home, doncs així a les 9:30. A les 9:30 res. De 9:30 res. A nosaltres a les 9:30 hi quedem. A quina hora comença? A les 8? A les 8. Ah, sí, a les 8. A les 9:30 jo crec que eren quasi... A les 9:30 així a nosaltres per la porta. Jo crec que eren quasi dues hores, eh? El que tarda a eixir tota la parafernària. No? A les 9:30 eixia l'última. Però, quan començàvem a pegar la volta, per plegar a l'Ajuntament mos costa dues hores. Que és quasi com aquí que diu la meitat. I de l'Ajuntament a l'ermita una. Tócate la web, Manuel. Tres hores, no? Sí, però... Dos. Però és que... Bueno, no, dos hores. No, dos, tres i mitja, quatre hores i mitja. Dos, tres hores. Dos hores, de l'ermita a l'Ajuntament i de l'Ajuntament a l'ermita, que després queda la meitat, una hora. Home, agarreu, feu un terme mig, no? Hora i mitja a l'Ajuntament. Tireu per les traveses. No. Tireu per les traveses. Allà ho xereu una miqueta, que al principi ho havien agarrat tot amb molta paciència. Ui, allà ho xereu. Si només per treure la bata, la cola i ja que porten ahir, ja estic... Ho agarren amb molta tranquil·litat al principi i després van apretant i després anem a de huello. Home, jo havia plegat tard. Quan t'havia plegat ja s'havia acabat el sopar. Quin sopar? Jo tenia que anar de sopar. Tu no anés... Oh, que tu també vas a la sala VIP? Home, no, en uns romans que no tenen res que veure, és tot el contrari, això, els romans estos. Ah, ja. I estaven en el soparet. No sabia per on eixir, primer les vora dues hores ahir gravat, després havia tingut que tirar per les traveses per poder eixir. Ah. Quan havia plegat, estaven ells eixint per la porta. Però perquè ja s'havia acabat o...? El sopar. I el cafè, tot. Ah, quan tu havies arribat a hora de sopar. Quan jo havia arribat... No, jo no, a hora de sopar havia fet tard dues hores. És a dir, que plegaves allí al puesto a les 12 de la nit, no? Havia plegat, comença a les 8, les 10:30 havia eixit allí, havia arribat quasi les 11 i havien acabat. Perquè volien veure el xalgo, bueno... I t'havies quedat sense sopar. I sense sopar. I tu com t'ho havies passat? Bé, jo ho passo bé, però cansat, molt cansat. Molt cansat. Enguany m'ha cansat molt. Això d'arrencar para, arrencar para... No, però jo sempre igual. Però no, però que ha hagut tu... una marxeta, una seguideta. Home, sí. Però és que enguany para és de 15 minuts allí... Home. Tu saps el que és? Que això és sempre igual i tu no eres sempre igual. Tu tens, cada vegada és més vell. No, no sempre igual, no.
Tu eres més vell. Nosaltres a Butanque, en 2 hores i algo, s'ha fet la progressió. A Butanque s'ha costat 3 hores i mitja. I això de què depèn? Des que va endavant, la pressa que vaig. Però si hi ha gent per càstig organitzant això. Ja, sí. Però depèn de la pressa que tinguin els primers, doncs van els darrere. Si els primers van lentos, darrere també. Ara, si els primers van llanxerets, que van tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui, doncs darrere van tiqui-tiqui-tiqui-tiqui. Va més àgil la cosa. I enguany s'ha fet molt pesar, molt pesar. I les Pasques quantes han fet a tu? Curtes. Les Pasques curtes? Molt curtes. Però has acabat bé? No t'ho he dit. No has acabat agotat? Minxant. No, home, de no fer res. Sí. No, no fer res? Res. Ni bunyols ni res? Nada, nada. La dona per no fer enguany no fer ni torrijes, dices. No fer ximeig? Ximeig tampoc? Tampoc. Me té molt abandonat. Me té molt abandonat, ja. T'ha fet ser vell. Veus com t'estàs fent vell i cada vegada te se fa tot més llarg? Ja li dic, enguany que no he fet... I és que tens nou fregides, dices... Ni això tampoc n'ha fet, és que tens nou. Què va? Ni ha fet llesquetes... Ni ha fet ximets... I rosegons... Ni m'ha fet res de tot això, ni... I rosegons... No. Ha volat el cachirulo? Ni l'ha volat el cachirulo, ni l'ha rascat tampoc. No s'ha enganxat en... No s'ha enganxat el cachirulo... Això que s'enganxa en un perill, pau de la llum... Perill de que li s'enganxa el cachirulo no n'hi té, perquè no el vola tampoc el cachirulo. No. O sigui que les Pasques ni has botat a la corda... No, ui, que va, no. El primer dia havíem anat a caminar un rato de matí per lleugerar el mossaret, saps? Després feren la partideta. Dimarts ja passarem directament de l'Hermosaret a la partideta. Com que dimarts? Dimarts també? Ahir, dilluns. És que jo no sé ni el dia que estic. Jo és que quan tinc més de 3 dies de festa ja el cervell me se desorienta. Però la brújula... No està acostumbrat a aquestes coses. Això és menesters. Sí. Home, jo el dimarts, jo que era continuat, a vos si m'entens. El segon dia i el tercer dia de... Tu la partideta l'havies jugat tots els dies. Jo tots els dies. Tots els dies. Sí, sí. I el dilluns que ve, el diumenge també, la jugarem. Ah, sí? Menys venen de paelleta. Però dilluns, que jo aniria gustosament també a la muntanya a dinar. Exacte. Pues me tocarà anar a treballar. És una llàstima, no? Ja, una desgràcia com una altra. Un altre té que treballar perquè 4 mandrangos visquen. Exacte, perquè un pugui anar de mona, l'altre té que treballar. L'altre té que treballar. I sempre te toca a tu. Sí. Està molt mal repartit el món. Això està, això està que... Este món està molt... Jo el dia que conega el que va repartir això, pues no ho sé, saps? Però si me l'agarren, me faren ell. Sí, sí. Te'l tenen que agarrar altres. Sí, perquè jo per córrer no estic molt, ja. Si pega el fuxil, no tinc tampoc per córrer. Però tu entrenes per córrer? No puc. Tinc que aixer nois de tabaco, també. Llavors que han estat molts anys en la mateixa posició, fent el 4. Entonces, les bisagres estan un poc ja... Estan un poc engarrotades. I no tenen... No tinc més alta por anar al foraet per ficar-hi 3 en 1. Ah, sí? Que això entra per un foraet? Això, tu no has vist el botet d'això de lubricant que duen un canut? Això ho fiques ahir al foraet... Pegues anar... I ja per dins... Està clar. Però ja està no, s'ha tapat tot. Bé, ara ve la festa de Sant Vicent, que anem a veure. En la professó de Sant Vicent sempre li fiquen en el ciri, all en el ciri, en el dit, perquè porta el dit a Xina. És este, no? Xina. Xina? Xina no, Xina. És Xina, per amunt? Clar. Vale. Xina fa lleig, home. Home, que està... Tu tens la culpa, tu tens la culpa. Està assenyalant, ui. Està assenyalant, també volen dir.
Ahir anireu tots, ahir anireu tots. Ahir anireu tots. Sí. Jo no sé si... Encara un altre cas que fiqui així, que fas aixina. No, però és que, anem a veure, si fica el dit aixina, per no ficar-lo aixina, perquè està assenyalant, diguent, tu, eh? Exacte. Però això fa lleig. Entonces, el tenen mirant. Fa lleig, però seria sincer, per la seva part. Ja, però... Seria sincer per dir, tu... Tu no te portes xerbé, macho. Però... Tu tampoc, saps? I vens així, a veure com passa i després te gires... I ahí. S'enfonen, n'hi ha que s'enfona les costelles i tot, eh? Sí, sí. I pim-pam, sí. pim-pam. I pega-ho mitja volta, pues a Sant Vicent li fiquen dos cireretes, ahí penjades. Anem a veure. Però si encara no hi ha cireres. Ahir estem. Si les cireres seran d'allà d'Àfrica o saber d'on... He estat jo, este cap de setmana, en el rogle de cireres, d'ací, d'allà dalt, per allà per Aín. Ui, Aín? I cireres encara no n'hi ha. Està aixint la floreta ara. Tardarà un mes. Un mes en què isca la boleta verdeta. No, a mi no. El tio Pasqual m'ha dit que en un, mes, un mes i pico, no, la boleta ja està, però que un mes i pico diu que tardarà la cirera. Sí. A veure, d'on vindran ixes? De Jerte, ixes? O en no. Jerte ve antes que les d'ací? No, allí està tot en flor encara. Que també està en flor, no? Ixes són d'Àfrica o del consum. Exacte, això... No, jo no n'he vist, tampoc. Això és el que va, dir els xiquets quan havien anat a una... Sí. A arrencar creguilles. Sí. Anaven uns 30 i pico xiquets. I llavors n'havia hagut dos que sabien que això eren creguilles. Que anaven a arrencar creguilles. Els altres ho dia... Ui, això és el que compra ma mare allà dalt en... Sí. I fa publicitat en consum. De dónde sale la leche? I aquí hi fica del Carrefour. El Carrefour. I la ternera del Carrefour també. Del Carrefour. Això és un manantial. Aleshores, tot, ja podeu dir-nos d'on poden vindre aquestes cireres. Què vols dir, que vindran de Sud-amèrica? Home, si no venen d'allà, no sé d'on. Així... I Sant Vicent les portarà igual de gust. Home, aquestes pesen més, són més gordes, eh? Són... Però que el pinyol és gros. Guindes, dices, sí. Huevo kinder? Guindes, huevo kinder, sorda. Guindes, dices, com se diuen, dices? Dices negre, guindes, dices gordes. No sé ara com se diuen. Jo no sé guindes, si... No són guindes. Jo què sé. Jo no sé si Sant Vicent li tindrà igual o no, perquè ell el que hauria de procurar és menjar productes... Del terreno. De proximitat, que diuen ara. Tot és proximitat. Ara és de proximitat. Ara tot és de proximitat. Antes era tot el terreno, ara no, ara ja és proximitat. Diuen de proximitat, però això de boqueta només, perquè... Te pegues una volta i en seguida tens ahí productes de tot el... I dic jo. Si ara és de proximitat, si ara existira encara la clementina del terreno, que si n'hi queda alguna, ja no serà clementina del terreno, serà clementina de proximitat. Clementina de proximitat. Vale. No, jo espero... Sí, sí. Per si algú me diu... Pa ubicar-te. No, per si algú diu... Ahí n'hi havia un hort de clementina que era clementina del terreno. No, clementina de proximitat. De proximitat. I vol dir que si està propet podem anar tots. Clar. Està propet. Jo avui m'ha menjat un llispro de proximitat, també. El primer que m'ha menjat en guany. Exacte. I si no se'l menjarà l'amo? No. Estava bo. I el pinyol? El pinyol se'ls ha escampat perquè diuen que els pinyols no n'hi ha que tirar-los al fem. No. N'hi ha que escampar-los perquè la naturalesa seguís el seu rumbo. El seu camí. Claro. Home, mira, si és de proximitat, que el meu avi tenia una tireta de llimeres. Bueno, una tireta, dic una tireta perquè era mitja faneca. Una tira.
una tira. Era una tira, però li diem, en casa li diem tireta, no? I era tot Llimeres, estava així al costat del poble mateix, al costat del poble. I mon pare diu, xa, que no plantarem clementina del, del terreno, que dius tu? Sí, ara seria clementina de proximitat. Ara clementina de proximitat. Diu, va, va. I al final decidiren llevar les Llimeres i ficar plantons. Haurien fet plantat això, arrencar i plantar en la mateixa setmana i acabaren divendres. Saps, Agustí? Mm-hmm. Pues no sé si havia sigut el dilluns o el dimarts, venen a mon pare pel carrer i diuen, xer rei, has llevat les Llimeres i gest. La proximitat. La proximitat. Li havia fotut la llima per la paella. Li havia fotut... Home, no feia... No feia... No feia que dos dies que les havia llevat, no? Ja s'havien enterat aquells veïns i jo... No una casualitat que vivien pel carrer València, saps? Ja. Sí, sí, la proximitat. La proximitat, clar. Més prop no podien estar. Més prop no podien estar. Si estaven allí les Llimeres, les tenien prop. A lo que anàvem era que Sant Vicent, jo no sé, a no ser que li fiquen dos de plàstic... Però això per les dies sirè, això per què és? Això és que a Sant Vicent de la Vall, en la Vall d'Uixó és festa local. Però una festa de Conxa i Sierra, que fa una fira i tot això. I en Nules també. I trauen a Sant Vicent de professor. I allí, jo no sé si els altres pobles també ho fan o no, al ditet ixe li penxen dos cireretes. Jo no ho he vist mai. Sí. Quart també passegen a Sant Vicent? Sí, crec que sí. Amb la professor? Crec que sí, fan la festa dels xiquets. Bueno, enguany crec que no n'hi ha. Mm. Perquè no n'hi ha, l'any passat no n'hi ha en comunioneros, doncs enguany no n'hi ha la festa. Pues, sinó que repeteix algú. Ja teniu una idea, podeu penjar-li... Els... Però quin significat té les cireres? Això perquè toca la loteria o el que fica julivert, això... O... No ho sé, la veritat és que no... Pancràcio, ja veus tu quin nom, tu, Pancràcio... Pues dius dels diners, no? Però Pancràcio, un nom molt raro. Pan? Pancràcio. Pan, que te dona pan? Sí, però jo el Cràcio... El Cràcio ve després. Però el Cràcio sona com a quiebra, com a trencat. Ai, el qui no sap administrar, això és el que li passa. Ja. El julivert, per què? El julivert. Julivert és el que gastaven els romans. Era que estaven julivert, o què? Era el que se ficaven ahí a la... Això era llorer, hòstia. Ah, era llorer. Clar. Per això després el gastaven per fer el guisau. El llorer? Clar. Quan ja se secava... El llorer és un arbre que se fa molt gran. Clar. I aquest arbre, com un arbre que n'hi havia ahí en la plaça Major de Faura. En la plaça Major n'hi havia un? No, això era... Això era eucaliptus. Eucaliptus. Això era un eucaliptus. Un eucaliptus, era. Eucaliptus. Això era un eucaliptus. Eucaliptus. Bueno... Però, bueno, sí, el llorer se fa arbre, és gran, és un arbre. No res, ja han passat les Pasques. Agustín. Ja està. Ja està. D'ací quatre dies Nadal. D'ací quatre dies... El torró. I quatre dies te'n minxar-se els torrons una altra vegada. El pastisseig de moniato. Che, havia vist una notícia... Havia vist una notícia... Home, digui la teua jefa que faixa pastisseig... Que faixa talladetes en ou, llasquetes en ou. Vaja, vaja. Ximeig, però al mig, i després un pastisseig. Vaja, què t'agrada més, de moniato o de cabello d'àngel? A mi jo m'agrada en tots. Sí? Però què t'agrada més, el cabello o l'àngel? M'agrada més el moniato. Però a tu? Home, si me dones elegir entre el cabello o l'àngel, preferim que el moniato. Agustí, tu veus publicitat d'aquestes característiques que havia llegit el diari i n'hi ha algú que diu vendo cames muy poco usades. Això què vol dir? Pues això, que estaran poc gastades. Bueno, depèn.
muy poco usadas. Camas. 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 Si és xurreta, igual ho agarra com a que són les cames. Ja. Yeah. Ara, si són de xitasse, pues igual és que només l'ha gastat, jo què sé, poc. Va gastar poc. Claro. Si diu que poco usadas... Un solter que no se menjava un quico, vols dir? Pues igual. Però sí, no, això és perquè les haurà gastat poc. Home, si això és el que diu ella ahir, poco usadas. Poco usadas és perquè no... No els ha donat massa... Venia molt car, eh? Opa. No? Venia dos llits i una llitera. Ui. 100 euros. Poco usadas. És quatre? Llitera doble? Matalap i tot. Matalap també. Ara, el que no havia dit, ahir dia poco usada, però no sé com estarien els molls, ixos. Ja, ja. És que la gent ho ven tot. Aquest dia un mocaol, que ha dit jo també, en Wallapop. Un què, un mocaol? Mocaol, però tu... Però de sonar-se o del coll? Un mocaol. 5 euros. El mocaol. 5 euros, mocaol. En mocs i tot? No ho sé, però 5 euros. 5 euros tens 4 paquets de mocaol. Serien grocs, els mocs, perquè per valdre tant... Jo què sé. I això és que van carregats de virus. Ni que el mocaol portarà fil d'or. Ho venen tot. Ho venen tot, però i comprar ho compren tot? No. Bueno, també n'hi ha qui compra coses rares, saps? Ja. També n'hi ha qui compra coses rares. I li va dir ho vendo... Vendo camas. I l'altre li contesta, i per què quiero jo una cama vendada? Això també. Eh? Igual era això, eh? Això què és? Ara, que si eren poc usades, també podia ser les vendes poc usades. Vendo camas poc usades. Pues igual és que volia envenar les cames que no se gastaven. Perquè si no les gastes, per què les vols? Claro, vendal i... Les enrotlles i les deixes ahí guardaetes. Poco usades. Claro. Perquè volia joves. Claro. Els xinos antigament a les dones es venen els peus perquè no se feren gran. Exacte. Perquè se quedava ahí com un muñoz, se quedava ahí el peu. Per gastar la sabata menudeta. Sí. I dir-li al sabater... I això que... Barateta. Peixen robotets. Exacte. Igual que ixe de l'anunci, ixe. Veus tu, dir que vendo camas poco usadas... Precio a convenir. A damunt, el preu era... A convindre. Con... Buah. Vindre. Convindre. Convindre. Pues, saps? No ho sé, igual vinc en bicicleta cap a peu. Bueno, això de la bicicleta, xa, has fet bé de dir-ho, això, Agustí, m'has fet recordar. Que t'ha vingut a cap aquella que també m'han pres o algo? Jo no me'n recordo ja. No, si me moriré i no s'enterarem del que t'havien dit. Anem a veure, el ple, perquè se té que dir ple, de l'Ajuntament de Faura... Que també aneu a fer carril bici per el polígono? Aprovar per unanimitat ficar un servei de bicicletes, bueno, ficar no, estudiar. Sí, això ho he dit algo jo. Un servei de bicicletes de lloguer d'ací a l'estació. I de l'estació ací, clar, perquè no vas anar-hi. He quedat allí. Anem a veure. Agustí, com ho veus tu, això? Elèctriques. Elèctriques? Però tens que pedalejar, igual que tens que pedalejar algo. Però entonces no són elèctriques. Bueno, que et porten una bateria ahí, per ajudar. Ah, sí? Perquè una bicicleta no pot anar sense pedalejar, si no ja no està autoritzada. No, per què? Perquè entonces tenia que portar matrícula. Ah, bueno. Anem a veure. Tu com ho veus, jo? Home.
jo és que no aniré a l'estació en bicicleta. Ahí estem. Saps? Home, però per què? Perquè no aniràs perquè... No, perquè no aniràs o perquè eres de quals i la bicicleta estaria en faula? Home, ixa una. Ixa una. Però és que a mi m'han dit que és per totes les valls, això. Ah, sí? Pues, per totes pues les valls. Això s'ha aprovat en el ple de faula. Jo no sé si en els altres plens... No ho sé, no ho sé. S'han aprovat. Diuen, diuen, jo he sentit que si diuen que, era, que volien fer-ho per totes les valls. El carril, bueno. El carril ixe, diuen que és per totes les valls. El carril que estan fent. Quin carril? Un carril? A on? Bici? A on? Ei, en el, per el polígono de Quartell ja passa, ja està fet. I arriba... Ah, el, sí. I arriba... Això que estan fent ahí. Sí, és que a Ventorrillo. És que està de moda, això de fer en els polígonos un carril bici. Sí. No ho entenc, però pues, bueno, està de moda. Arranca d'ahí on està el polígono de Quartell, que està a prop de l'estació, arranca per ahí, per aquest caminet, hem de... i està el tramo fins al Ventorrillo, ahí a la redona. Mm. Bé, tu no vas traure la bicicleta. No. Eh? Ni no. Per baixar i per pujar-me, no. I per pujar-me, no. No, perquè tinc el cotxe arribant, entès? Que sí, que serà molt sa i tot el que vulgui, però si jo tinc que anar a replegar algú a l'estació, que tinc que anar a la bicicleta. No, però morro. Si tu vols agarrar el tren per anar-te'n a Castelló o a València, pots agarrar la bicicleta, baixes, allí hi ha un aparcament d'ixos que s'enxufa i pam, la diges allí i això, tu te'n vas i després, si no vols tornar a l'estació de les Valls, no tornes. I si pots... després quan tornes resulta que m'he d'estar allí la bicicleta estant totes ací dalt? No, que... La... No, que allí n'hi ha un aparcament. L'estació la van arreglar i tot. Ja, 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 sí, l'estació sí, l'estació la van però... protegir més, sí, encara. Vale. Això i, és el que diuen ells, i les bicicletes ahí aparcaetes, vale, tu plegues, pum, la deixes, sí. Pam, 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 pam. Tu la deixes. Però no van haver 300 bicicletes. Bueno, 300 no, jo crec que en 10 ja n'hi haurà no, prou. No, però, serà però... com a molt. Ara tu ves per la vespre i resulta que no has baixat en bicicleta, però no n'hi ha bicicletes. Perquè... Perquè se les han empujat totes pa camunt. Exacte. Què fem? Què fem? Això no ho han explicat. Això no ho han explicat. A veure. O vull que baixar i resulta que estan totes allí baix. Què fem? Què fem? Tindrà que haver algú que les distribuïsca, no? Que vaig a peu, està allí i després quan t'arribi allí, vale, pues tu ahí quieta que jo torno a les 7 i quan tornes a les 7 ja no està. Exacte. Ja se l'han emportat per camó. Exacte. Perquè si fos la teua dona no se menjaria. Així és que... Però si és la bicicleta, sí. Així és que... Perquè, claro, això de baix no és. No, no, no. No. Això n'hi ha que traure's un, no, que traure's no, no. Un cupó, d'això, igual que en València. Sí, no? Això... València n'hi ha qui té una... Un bono, d'això. Un bono, d'això, per tot l'any i va xipi-xipa que sí, per allà. Vale. Però si jo tinc que pagar el bono i... Per baixar, no, és que no n'hi queden, estan totes allí baix. Hòstia, te n'abaixes a peu. O t'abaixen. I després arribes allí i dius, xe, pues sí que és de veres, estan totes així. Ah, pues al tornar ja pujaré en la bicicleta. Però i després que... al tornar resulta que puges i, xe, ah, no estan així, estan totes així dalt. Oi? Home, què fem? Alguna solució té que haver per això. Aó! Mare, telèfono. I baixa'm una bicicleta que estic així. I qui te la baixa? Eh? Qui te la baixa? Ah, no ho sé, però... L'Aguacil. L'Aguacil o el Sereno. Sereno és de nit. Això sí és de nit, i si és de dia, pues que baixa el monocipal. És mono? Monocipal, no és monocipal. Són uno, no? Que va, si n'hi ha policeros fa per un carromato. Ah, sí? Faura? Així teniu policeros? Ui, claro. Ah. Tio, que modern sou. O menos... Com se nota que teniu pasta, sí. Que... O menos 6 o 7. Ah, sí? Crec que sí. Pues, però que treballen de dia només. Ni no.
Home, anem a veure. Ja estem com aquell que volia que li feia una mesita de nit. De nit que teniu a la Benemèrita i abans, no? De nit estem tots igual, tots els pobles igual. No tenim a ningú. A partir de les 8 de la vesprà... La Benemèrita, així no n'hi ha ningú. La Benemèrita... A veure, 2, 3, 6... Jo no sé si n'hi haurà 4 o 5 pobles. Sí? Pues. Ara, en un primer col de vista, 3 o 4 ja el tinc localitzat, però jo crec que n'hi ha... Quan van vestir tots igual... Te confundis. Me confundis. Això és igual que quan veus saps? 4 xinos perquè siguin gemelos. Saps? Sí, sí, sí. I si es veus per darrere... A mi els coneixes més per darrere que per davant. Per la forma de caminar. Per la forma de caminar. Doncs pues este me n'eixa més. I si és dona, encara te fijes més. Exacte. Dius, exacte. Ja, doncs... Pues, el té apretat, o... Això està molt moll. Té una multa fàcil. Sí. Té una multa fàcil. Té una multa fàcil. No, no, no. Sí, sí. A veure, és curiós això, que també treballen cada dia. Sí, sí, de 8, crec que treballen de 8 a 8. De 8 a 8. Quantes hores n'hi ha? 12, no? Sí, no, però no paren a dinar ni res. A més, si n'hi ha 4, 5 o 6 poliseros... De 8 a 8... A veure. Això de que treballen de 8 a 8 funcionaris... Vamos, això no m'ho crec jo ni far de gintonis, d'això. Funcionaris serà que estaran... Estarà guardat el funcionariat ixe de 8 a 8. No, els poliseros n'hi ha turno en Faura, crec que estic convençut, de 8 a 8. Sí. Però quan n'hi ha 4 o 5 o 6, no me'n recorde, se fan turnos... Ah, seran turnos de 4 o 5 hores. Faran turnos de 6 hores, 6 i 6, 12 hores. De 6 horetes, claro. Sí, perquè jo estic fent hores de altres, perquè si no, no me quadro. Home, a totes les que falten, de 6 a 8, són 2, i això les has de fer tu. Ja. Sí, algo d'això tenia que haver. De 6 a 8... Perquè a mi... Jo tinc l'obligació d'estar 15 hores disponible. Saps? Por decreto, ley. Entonces, ¿de 6 a 8? No, yo 15 horas disponible. La macho no es de 8, pero ¿por qué tiene que estar 15 horas disponible? No sé. Y eso que no tienen sus chances. Ni yo que no sé quién mente privilegiada se habría inventado eso. Es más que respan a la caga, ¿sabes? En la seua descendencia y todo eso. I que tinc la culpa de la descendència. Sí, perquè ho és hijo de l'obolo vitós. Sí. Sí, sí. Tu tens una jornada de 8 hores, no? Jo ja no tinc res. Jo també. Però, per llei, jo tinc que estar disponible 15. Sí, però tu ja saps que se té que distribuir tot. Entonces, claro, si yo no faig 15, pues en un puesto 4 están fent-ne de menos, porque tengo que hacer... Ah, però jo t'estic dient que se té que distribuir tot, Agustí. Lo que no fas tu, lo té que fer un altre. O lo que no fa un altre, lo tens que fer tu. Está claro, está claro. I tu estàs en la part que ho tens que fer més. Tens que fer més. Sí. Home, algunes coses no te menges un quico, però... Ni quicos ni les corfes de les pipes tampoc. Tens que fer més. Les corfes de les pipes tampoc. I és una curiositat també, Agustí, que per regla general el que menys hores fa és el que més ous té. Sí. No? Sí. Bollitx i tot ja. Sí. Perquè li es bollixe, no? Sí. Així venia un home, a la barberia que dia que els listos no treballen. Home, claro. Els tontos tampoc treballen. Sols treballen els del mig. I com els del mig són els que més abunden, doncs ja saps on estàs tu. És que estan els listos, els tontos i després... Treballen els intel·ligents. Nosaltres hem de ser els intel·ligents. Això ho és del mig, Que estem ahí al mig, perquè és de les dues puntes, nada. Diuen que els extrems
són roïns. Sí, sí. Però... Home, depèn de pa què. Depèn de pa què. Eh? Depèn de pa què. Pa què? Pa què? Pa què? Depèn de pa què i dels extrems, però... Tots els extrems roïns tampoc són, tots. Saps? Perquè si eres el primer en encetar la coca, sempre tens opció de fotre't el tron més gran. Home... Però, si eres l'últim, a millor, quan t'arribes a la coca ja s'ha acabat. Exacte, que això és el que m'ha passat a mi el divendres. Això t'ha passat el divendres, per ser un xafadero. Home, però jo és que jo sóc un bullanga, sóc un bullanga i vull que està en tots els jocs al mateix temps. Això no pot ser. Un xafadero, rondalleret, vol veure-ho tot i enterar-te de tot i després pues, fas perra. Però bueno, lo del menjar... anem a veure, si no em menges ara, em menges després. Te quedes baix taula i... Però... S'haurien tingut que menjar la part teua, també, estarien no, tots preocupats. No, s'havien tingut que menjar, no, se l'havien menjat, eh? Se l'havien menjat. Estarien preocupats, està home no ve, sopar, està home no ve, sopar. Claro, me cridaven, però com havia quedat sense bateria, vale. Pues no me localitzaven. L'havies agotat allí, gravant tot, gravant els romanos allí, clac, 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 clac. I el del tambor, el del tambor. M'entrenen les ganes d'anar i ventar-li dos patades al tambor i rebentar-li-lo perquè estiguera ja tranquil. És que... Ai, el parche aguantava, eh? El parche aguantava. Home, normal. Tum, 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 tum. I tu no li havies dit que això ja ho sabies, tu? Que per què t'ho tenia que repetir tant? És que ni ritme, eh? Però hi ha romanos que no s'aixafaran el peu o algo a vos i aixina xillen tots a la vegada i fan algo xunts, saps? És que no és tan complicat, no és tan complicat. A veure, pie derecho, clom, pie derecho, clom, pie... ja està. I l'altre, pum, prum, pum, pum, prum. El deixaven caure quan es rotava. Però quan es rotava, dic que se fotran algun dit, perquè anaven a... I tindrien tan mala sort que se pegarien al digorri. Claro, digorri. És el que es tropeçant tots els puestos. Exacte. Si vols tindre un digorri en condicions, tens que anar tropeçant o en el silló de casa, o en una caïra, o en la per porta. Què, per què, Agustín, mos passa això de que se pegui més colpeig on el tenim dolent? Per què serà això? Jo crec que això ho fan aposta. O sigui, tu te fa mal el digorri i tropeses en el digorri. Te fa mal el digros i tropeses en el digros. Això ho fa... N'hi ha algun cabro que des d'algun puesto 4... Sí? Atropesa ahí. Te va guiant. O serà que anem seguir tropesant i no mos percatem perquè no mos fa mal res. Jo no ho sé, però ja no és caminant. Jo fa 4 o 5 anys me vaig fer un trau així que me ficaven 5 grapes. Grapes? Sí, grapes. Una grapa hora, sí. Ahí n'hi va així que la grapa hora i clac, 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 clac. La de papers, si és de gravar papers? Però de les que fiquen a la paret. Mare. Digue, me falta que me la tragues la grapa hora, però con les d'almacén, d'aire. Ja també me faltava això. Bueno, pues, me tiré 15 dies que si en 25 anys no m'havia pegat un colp al cap, en 15 dies m'havia pegat. Els d'aixòs 25 anys, més els altres 45 que vindran després. Bueno, després, però... Però tots ahí, al mateix puesto. Tots ahí. Home, tens el cap. Tots. Tens bon hòstia, cap, eh? Hòstia, però en tant de puesto que tens tinc, bon tots cap, al mateix puesto, no me tens jodas. Bon cap. Tots al mateix puesto. Tens bon cap. Eh? En 15 dies tots els colpeig ahí al mateix puesto. No tens més tanda però jo ja te ho he dit. Jo no, te ho he dit. Tot ja... No, però jo ja te ho he dit. Segurament vas pegant cabotades tots els dies. L'únic que passa és que quan no tens ningú doloret no te fa mal. Que no vas pegant cabotades, jo. Però ahí... La cabotada la pegue mig dia. Mitja horeta, 35 minuts. Però tots els dies pegues cabotada. Si puc, sí. Sí. Normalment sí. Acabé de dinar i faig una miqueta de responso. Diuen que... Què? Responsos? Sí, faig una miqueta de responso, d'això, de reposo. Me miro un rato els ulls per dins, per veure com estic, saps? I quan ja acaba de mirar-me-lo, dic, pues, també, ja continua. Te'ls fiques al puesto, ja. Sí, ja amb el centre, i això, perquè diuen que me miro per dins. Diuen que per lo menos 20 minuteig sí. Va bé, això. De que... Sí.
Capaz que després, a mi arriba algun puesto i m'avellí fer-me un tallaet i ja m'ha fotut. T'ha fotut lo que? Pues que per la nit després m'acosta per dormir-me. Ja. I te dura de... Sí que a la nit? Dura, sí que me dura. Sí. Tinc com provaet, ja m'he dit, està tot calculat. Però el cervell no me frena, saps? Sí. El cervell no me frena i me'l faig. Bé, Agustí, tens alguna cosa més que contar-nos? Perquè... No, que d'ací 4 dies estem... Avui estem els dos a soles. D'ací 4 dies estem escoltant mentides a tota pastilla, ja, bueno, eh? Ja mos queda poc, eh? Ja mos queda poc. Ja mos queda 4 poc. O 6, però... Ja mos queda poc. Bueno, ja s'estan escoltant, eh? Jo crec que ja... Agustí, ja s'estan escoltant. I les que mos queden? Oh, no. Ara mos ve l'esprint final, que això és igual que els castells estos de focs artificials. Que mos queda més i més. Que queda, quan ve l'última part del castell comencen a tirar masclets, però... Dels gordos, d'això gordos. D'això gordos, i ple de color, i ple de color, i ple de color. I n'hi ha d'ells que cauen dobles, i pum, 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 pum. I a nosaltres, que estem ahí mirant d'espectadors, alguna varilla molt cau. Eh? No mos cau? Tu no t'ha caigut mai una varilla? Sí. Eh? I això mos passa... Per què mos passa? Per estar ahí aguantant els que tenen els masclets. Home, a mi m'agrada voler les mascletes a prop, però... A mi també, però... Això és un símil, el que t'estic ficant és un símil. Ah, ja. Que ara, de si poc, van a tirar el castell de focs. I l'últim dia tiren el resto, tota una. I l'últim dia tiren el resto, ja. Ja, diuen... I després ve un dia... Ahí te lo dejo caer, ja, no? Després ve un dia de reflexió. De què? Quan ve aquest dia de reflexió... Per què, això? Home, doncs perquè si... Per reflexionar tot el que has escoltat... Ja. Yeah. I que digues, bueno... Qui de tot està dit? Qui de tot està raó? Però... Qui de tot... Ahir, en aquesta reflexió, que tens que reflexionar? Si te'l carregues en bomba o en una katana o com està això? Totes les possibilitats caben. Entren, no? Totes les possibilitats caben. Sí. Eh? Home. Tu saps què m'han dit avui? Pues no. Que diu... Que una dona cabretxà... Una dona cabretxà... Estàs tardant molt en dir-ho, això. No sé, no sé què és el que vindrà darrere. No? Una dona quan està aixina que està... Saps? Però... Està cabretxà. Està... Però no que està fent força per cagar. No. Que està cabretxà. Sí, és més fàcil negociar en un terrorista que en ella. Saps? Però en totes... No n'hi ha possibilitat. En totes... No n'hi ha possibilitat. Però sigui la dona que siga o en Margaret Thatcher. No n'hi ha possibilitat. Més anys? És en Margaret Thatcher o en totes les dones? En el terrorista sempre negociaràs. A mi m'han dit que no n'hi ha possibilitat. Pues... Però no plores, tu per això no plores. No, me s'han ficat els ulls, me s'ha colat una rampella i tot. Sí, no, això és el que se sol dir, és que me s'ha ficat així... Una rampella. Cosa. Anem a veure. Agustí. En Faura, que jo sàpiga, se presenta una dona. En Benifairó... En Faura, una dona? En Benifairó se presenta una altra dona. Una? Una. Dos dones. En Benifairó, dos dones. Ah, sí? Dos dones. En Faura, una. En Benifairó, dos dones. Dos. Se n'anem a quart. En quart, que jo sàpiga, una dona. Que jo sàpiga, també. Vale. En Benavites, ahir no res. Ahir no n'hi ha novetat. I en Quartell,
que jo sàpiga, una dona. També? Una segur. Hòstia, no... no... Una segur. Aleshores vull dir que... Anem a veure. Pues... Si s'aplica la regla de tres que tu mos acabes de contar... No hi ha negociació. No hi ha negociació. I no... Estem abocats al matriarcat. Al matri? Arcat. Això no és Matrix? Això era una pel·lícula. Matrix. Era una sèrie de pel·lícules. Bé, vols saludar algú? Perquè la setmana que ve parlarem del govern, a altra volta, eh? Sí, sí, la setmana que ve tenim que parlar del govern i de los sucedáneos. Exacte, però millor dit, no del govern, sinó de... dels nostres pobles, no? O com se diu això? O del... Sí, que vols que es donen canya? Home, tindrem que dir alguna cosa, si, perquè si ells diuen el que volen... I nosaltres se creen el que volem. I nosaltres pues, també podem dir, no? Sí. O començarem quan se comença la campanya? O ja? Jo què sé, quasi que si es casquem antes, no? Els àrbits de futbol, saps el que fan els àrbits de futbol? No diuen que el que pega primer pega dos vegades? O aquell truc. L'àrbit de futbol, saps el que fa? Tu has vist que ixa al camp. No, jo ja sé que tu no veus el futbol, no. Però l'àrbit ixa aixina i els xous al costat. I aixina, i el que fa és mirar a tots els aficionats i fa, el que passa que no ho diu, en veu alta, però pensar-ho ho pensa. Me cague en tota la... Sí. En tota la família i d'això. Sí, sí. I algú que ho ha sentit així en el frio, home, però si encara no ha començat el partit i no va passar res, diu, ah, és que si després m'ho diran a mi. Després si m'ho diran a mi. Si no, el que va davant, va davant. El sí, que sí. Va davant, sí. Va davant. Ah, va bé, sí, està bé. Bé, la pròxima setmana parlarem dels nostres pobles. La campanya, quan te'l comença? Encara mos queden 15 dies, no? De sí, reflexió? Sí. Mos queden 15 dies per reflexionar, encara? Per reflexionar, eh? Oh, més! Més? Home! No comença el dia 4 o el dia 5 o... Quan són? El dia 28 són. 15... Què? Quan dura la campanya? 20, però el 28 de maig, no? 28 de maig. Quantes dies són de campanya? 15! 15? I una reflexió 16. Entonces, hasta el dia 12. El dia 12 començaran a dar-li que te pego. Mos queda un mes encara. El dia 12 encara mos queda un mes. Bueno, menos un dia. Bueno, pues anirem apuntant-se coses i nosaltres anirem soltant. També. Perquè a lo millor podem donar-nos alguna idea de què podrien dir en els mítings. Podríem donar-nos alguna idea de què poden dir en els mítings. M'entens o no? En els mítings. Si diu així, no? Home, pues podríem donar alguna recepta d'algun sopar bo o algo. Com se pot dir, com queda millor, mítings o sermó? Què és el que fan? Jo, sermó no. Sermó no? No, és més, no sé, una alegoria d'algo de... Quan tu vas a missa, el retor s'esplaya... Home, n'hi ha dies que són mítings, els retors n'hi ha dies que fan mítings. Pues això n'hi ha dies que fan un sermó perquè t'adorms. Jo ho veig, jo veig algunes vegades en alguna festa que veig que alguna abueleta pempe en la cabota. Però quan tens un míting, que no t'es així, no és... també li se nota. També li se nota. Bé, prepareu-vos, eh? Prepareu-vos, que no tindreu fred. No, fiqueu-vos una bufandeta que... que veurà ja. Bueno, això s'ha acabat. L'amigatxo Vicent, esta setmana, mos l'ha jugat, eh? Primer mos ha dut calor, després fred, després calor. Ahir en València 34 graus, ací 24, quan t'arribi a casa. Vicent, per favor. La coseta que estiga mitant. Vicent, tu manes. Eh? Tu manes. A ver. Cuideu-vos. Bona nuit. Bona nuit. Bona nit. Que sol.
Enxufa això. I...